La pau és convivència, diàleg i cooperació mútua. La pau és un respecte profund dels valors dels altres que condueix a la col·laboració constructiva. Una societat en pau no amaga pas els conflictes, sinó que els afronta i resol de manera no violenta, que vol dir no només sense violència, sinó també sense agressivitat. Quan l'Alfons va entrar en el món de l'educació, que era la dècada dels 70, hi havia un consens una mica general en què la tasca educativa era quelcom molt important. Per l'Alfons, l'educació era una eina de transformació social i que havia de conduir els alumnes a un creixement personal dins del marc del coneixement i de la compromís amb les persones i amb la societat. L'educació que ell mai l'entenia com una cosa escolar, sinó com una cosa molt més àmplia. Els que ens hem d'educar, els que hem de canviar, els que som responsables de transformar el món, som els adults i no podem passar-los el paquet a la generació següent, no? Sinó que el que hem de fer és conscienciar-nos, canviar nosaltres, que és la millor manera que els de la generació següent continuïn amb la nostra bandera. L'opinió pública avança cap al rebuig de la violència i de tot el que constitueix el seu entorn, o cap a l'acceptació progressiva de la necessitat de convergir en el respecte profund i universal dels drets humans. Utòpics? Clar que sí. Com no ser-ho? El que distingeix la persona humana dels altres éssers vius no és pas precisament la inserció acrítica en la realitat, sinó la capacitat d'imaginar-ne una altra de diferent i millor i de treballar eficaçment per construir-la. Va ser iniciativa seva la creació de la Fundació per la Pau amb aquest objectiu, la creació d'una bona opinió pública capaç d'incidir, de pressionar democràticament per transformar el món cap a un món més pacificat. L'Alfons Banda va ser la primera persona a Catalunya que va pensar que el país havia de tenir un institut públic de pau, un institut públic de construcció de pau, de recerca, de difusió sobre la cultura de pau. I així va ser. Es va convèncer a les instàncies polítiques pertinents i es va crear aquest institut. Llavors, en el moment en què l'ICIP va pensar que s'havia d'instituir un premi de recerca juvenil, doncs va voler-li posar el nom de l'Alfons perquè s'ho mereixia. Aquest premi va adreçat a tots els estudiants de secundària, d'ESO i de batxillerats de Catalunya que vulguin fer un treball de recerca sobre construcció de pau, sobre drets humans, pau i la cultura de pau. Quan vaig conèixer la iniciativa de l'ICIP de fer uns premis de recerca per persones que haguessin, per alumnes que haguessin fet un treball relacionat amb pau i conflictes i que aquest premi portaria el nom de l'Alfons, vaig sentir una gran emoció perquè va ser moltíssim el que l'Alfons, ajudat evidentment per tot el seu equip de companys, va tenir que lluitar perquè arribés a cristal·litzar l'ICIP i ell estaria orgullós d'aquests premis. El camí cap a la cultura de pau exigeix la creació d'una consciència cívica i una opinió pública radicalment partidàries de la pau que rebutgin explícitament tota violència. El desenvolupament de totes les formes d'educació per la pau i la investigació i divulgació sobre resolució pacífica de conflictes. L'Alfons havia manifestat en diverses ocasions que en aquest camí havia tingut molts companys, també molts mestres, però que els seus referents eren Gandhi, Martin Luther King i Jesús de Natzaret. De la cultura de pau n'ha deixat d'això empremta en nombrosos escrits, cursos que havia donat, llibres, articles, i tot això forma un llegat ideològic important del qual s'ha nodrit el moviment per la pau en general de Catalunya i més enllà.